Hola a tots, jo em dic Marlene, soc d'Alemanya, d'una ciutat a prop de Frankfurt, que es diu Marburg. Soc estudiant de Medicina i de Barcelona. M'agrada la platja, m'agrada anar amb els meus amics. Además, m'agrada el català també, m'agrada el castellà. En total, és una ciutat molt bella. Soc molt agradecida d'estar aquí a Barcelona.